Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Amb ganes, com cada matí, de prendre el pols a l'actualitat de la ciutat, avui per parlar d'una qüestió, d'un tema del qual se'n parla poquíssim i que passa segurament molt, molt desapercebut, segurament perquè als éssers humans no ens agrada parlar de la mort i el dol gestacional. I avui ho volem fer a propòsit, amb el pretext que aquest dissabte es presentarà aquí a Tarragona un conte il·lustrat titulat Ja no tindré un germanet. Un conte editat pel CEP i la Nansa, l'autora del qual és la tarragonina Ariadna Díaz Aguiló. Ariadna, molt bon dia. Hola, molt bon dia a tots. Explica'ns d'entrada per què et llences a l'aventura, entre cometes, de publicar, d'editar, d'escriure aquest conte Ja no tindré un germanet. Molt bé. Bé, abans d'aquesta aventura d'editar-lo, tot això va començar per la necessitat d'utilitzar l'art per l'acceptació d'una pèrdua personal. Jo actualment tinc una filla de 3 anys, l'Ona, i va ser quan vam voler tenir un segon fill que, per la nostra sorpresa, quan estava embarassada de 9 setmanes, vam tenir una primera pèrdua. Aquesta primera pèrdua ens va deixar molt descol·locats i jo vaig tenir una necessitat molt gran d'utilitzar l'art per poder gestionar aquella situació personal amb la que ens estàvem trobant tan nova i sense saber ben bé com fer-ho. I va ser en aquell moment en què, d'una sentada, una nit em vaig asseure i vaig escriure un conte que era precisament com si fos la meva filla, l'Ona, a la que jo li havia explicat que tindria un germanet, que ella explicava tots els pensaments i tot des d'una visió d'un nen, amb totes les idees boges i estranyes i preguntes molt rocambolesques que poden tenir els nens sobre tota aquesta notícia, tant la part de tindré un germanet com la part de que li comuniquen de que ja no el tindrà. Mm-hmm. Amb una dificultat, m'imagino, especialment gran, perquè, clar, estàs parlant d'explicar-li a una nena petita, en el cas de la teva filla, l'Ona, doncs això, que ja no tindrà un germanet perquè ha mort abans de néixer. Exacte. I com als adults ens costa parlar molt de la mort, inclús de la mort que coneixem més, imagina't el que ens costa d'una mort que fins i tot nosaltres, molts de nosaltres sabem que existeix però que no l'hem viscut de prop i és tan nova per nosaltres que fins i tot els adults no sabem ni com gestionar-ho. Mm-hmm. I és per això que aquest conte pretenem que sigui una eina molt útil per a totes aquelles famílies que estan passant per aquesta situació i que a tots i a totes ens falten eines per poder transitar tota aquesta situació com a adults. I òbviament, encara és molt més difícil intentar ajudar un infant a que transiti tot això. El llibre és un acte de valentia per part teva? No diria això, perquè per mi va ser la manera de jo mateixa fer el dol. O sigui, jo ho vaig escriure simplement per mi. I sí que una vegada vaig tenir el conte escrit per mi i per la meva família, per la meva parella i per la meva filla, però sí que és veritat que una vegada escrit vaig tenir com la necessitat de fer aquesta conscienciació social de que això passa i passa molt i ho passem en silenci i no té per què ser així. I una vegada t'informes i veus a professionals, veus que hi ha moltes eines i veus que hi ha eines tangibles, però també eines a nivell personal, de que si tu les coneixes, després tot aquest dol el pots fer. És que moltes vegades es queda sense fer aquest dol. I aquest dol es pot fer i es pot fer bé. I pots tornar-te a arrelar la vida a posteriori i et pot tornar a fer il·lusió tornar a tenir un altre fill i pots arribar a no diré superar-ho, perquè una cosa d'aquestes no la superes mai, però sí que pots arribar a acceptar-ho i a introduir-ho a la teva vida com una vivència més de la que pots aprendre moltes coses. Mm-hmm. I un cop, Ariadna, tens el conte escrit, és quan imagino que entra en acció la il·lustradora, no? És a dir, el que busques és una il·lustració, una il·lustradora que serveixi per arrodonir el conte.
Exacte, així és. O sigui, una vegada jo tinc el compte escrit i els meus familiars i amics més propers em diuen que està molt bé i que intento publicar-lo, que de fet aquesta temàtica de la mort i del dol gestacional hi ha res o molt poc publicat, i encara menys amb el focus d'intentar ajudar als germans, començo, el primer pas és busco una il·lustradora i contacto una il·lustradora de la que jo tenia comptes i m'agradava molt, i tal qual li explico la història, em diu un sí rotund, que vol formar part del projecte, i després comencem a buscar editorial. I molt ràpidament el Cep i la Nansa també s'interessa per la història, precisament per això, per aquests dos trets diferencials, que és una temàtica molt poc coberta, encara més si és el focus dels germans, i aquesta veu de nena petita, que si teniu ocasió de llegir-lo, és un tret molt diferencial del conte, perquè transmet moltes idees i amb un llenguatge molt infantil i idees molt, molt boges i molt impensables que els nens tenen, i preguntes que necessiten resposta, encara que com a adults anem a lo més racional i a lo més tangible sempre. La il·lustradora és la Mariona Tolosa Cisteré. Què li demanes quan entres en contacte amb ella, o si li dones absoluta llibertat perquè faci el que consideri més oportú per lligar-ho amb el teu text? Una pregunta molt interessant, perquè com a autor, quan tu escrius... Jo mai havia escrit un conte il·lustrat, però quan escrius sense voler, tu t'imagines com ha de ser aquella imatge cada vegada, però la Mariona m'ha ensenyat tot un món, que és el món de la il·lustració, que jo no en coneixia, i ella sempre m'insistia moltes vegades de que en les il·lustracions moltes vegades transmets moltes coses que no fa falta que estiguin escrites. I això ha sigut el preciós de treballar en equip, de que amb les il·lustracions hem pogut anar molt més enllà i hem pogut mostrar molts sentiments i moltes altres coses que no estava en les pròpies paraules del conte. Al llibre també participa una altra persona que m'agradaria saber quin paper hi juga, que és el terapeuta Jan Garrido. Què hi fa? Exacte. Doncs una mica seguint el fil de la història que us explicava, una vegada el Cep i la Nansa ens diu que li agradaria editar aquest conte, la nostra família tornem a tenir una segona pèrdua, un altre cop al voltant de les 9 setmanes. I és en aquest moment que jo ja no ho sé acceptar d'una manera individual, necessito suport professional, i justament passen aquestes petites coses de la vida que la Mariona és amiga del Jan Garrido, que és terapeuta gestal especialitzat en dol gestacional, i que ella ja m'havia parlat de que aniria bé que s'unís a l'equip pel conte. I al voltant, m'agrada explicar aquesta anècdota, en el moment en què el Jan es llegeix el conte i jo parlo amb ell, ell em comenta que a través del conte veu que jo no he fet el dol gestacional, que jo el que he fet ha sigut una passada molt ràpida al voltant del tema, però que realment no he fet tot aquest viatge necessari per poder-ho integrar. I és en aquell moment en què el Jan passa a ser el meu terapeuta gestal, però també passa a ser el tercer membre de l'equip, formant aquest equip de 3 persones, en el que incluïm una guia al final del conte, que es diu Per acompanyar-te, en el que el Jan intenta explicar des d'un punt de vista professional què és la mort gestacional, què és el dol gestacional, i intenta passar per moltes eines que ens poden ser molt útils com a adult i molt útils per acompanyar aquests infants en els que se'ls comunica que ja no tindran un germanet. I és precisament en aquest viatge en què jo torno a reescriure el conte, ja des d'un punt de vista molt més enfocat en com la família integra aquesta pèrdua i fa aquest dol gestacional, i no tan focalitzat en la mort gestacional, que és el fet concret que passa, que és en el que jo m'havia centrat en l'inici per falta de coneixement de com poder arribar a gestionar una cosa d'aquestes quan et passa la vida. I en aquest moment serveix, la introducció del Jan serveix per aquest doble propòsit, per mi personalment
i pel compte per acabar d'arrodonir i poder ajudar molt millor en aquestes famílies, amb aquestes paraules finals de la guia que hi ha al final del conte. El conte il·lustrat es titula Ja no tindré un germanet, com hem dit al principi, però de subtítol porta L'estiu de la nostra crispeta, que en fi és com molt curiós, no? Molt original. Per què aquest subtítol? Doncs això no us ho podré contestar, això us haureu de llegir el conte per poder entendre. Molt bé. Perquè és un matís molt, molt important i, bueno, us dono una primera pista. El Ja no tindré un germanet era el primer títol de tots, la primera versió, que era molt focalitzat en la notícia de Ja no tindré un germanet. En canvi, L'estiu de la nostra crispeta intenta ser una... És aquesta transformació del conte en aquest viatge familiar del dol gestacional, no tan focalitzat només en la mort. El llibre, com dèiem, també al principi es presenta aquest dissabte a Tarragona a les 12 del migdia al Jardí del Metropol. Amb quin format d'acte de presentació, Ariadna? Doncs aquesta presentació, com bé dius, serà a les 12 del migdia al Pati del Teatre Metropol i pretenem que sigui és un acte, òbviament, gratuït, obert a tots els públics. Sí que està bastant enfocat a la gent que ja ha comprat el llibre en un acte de preventa, ja que aquests exemplars s'entregaran allí mateix després de la presentació i hi haurà signatura de comptes. I en l'acte presentarem el conte, explicarem quina ha sigut la història d'aquest conte i per què s'ha arribat a fer una mica el que estem fent ara mateix. I també, com que tindrem el Jan també entre nosaltres, volem parlar una mica del tema per sempre aprofitar de fer conscienciació social sobre aquest tabú tan gran i sobre el que quan en parles una mica veus que un percentatge molt alt de famílies han passat per això i moltes vegades en solitud. Mm-hmm. I també hi haurà una sorpresa final perquè el Jan Garrido és el cantant de Xiula, aquest grup musical infantil tan conegut a nivell català, i tindrem una sorpresa final que ell ens podrà cantar una cançó al voltant d'aquesta temàtica. Molt bé, déu-n'hi-do. Molt interessant l'acte de dissabte. Més enllà d'això, Ariadna, tens la sensació de que ja una mica amb el llibre, amb el conte, esteu començat a trencar aquest silenci sobre aquesta temàtica? Doncs ha sigut espectacular, perquè sempre penses que, bueno, com a amb una desconeixença molt gran d'aquest sector, perquè jo sempre havia escrit de manera amateur i mai havia publicat, sempre et penses que la teva publicació es quedarà una mica entre amics i familiars i a veure què tal. Però ha sigut espectacular l'acollida que ha tingut a la preventa. M'agradaria dir que estem a xarxes socials, a Instagram, amb Ja no tindré un germanet. Va ser quan vam llançar la preventa a Instagram que es va crear una bola de neu increïble i moltíssima gent escrivint que feia moltíssima falta un conte d'aquesta temàtica, un conte pels enfocat també en els germans. I realment tinc la sensació que hem cobert una necessitat que estava allí, que a molta gent li ha fet moltíssima il·lusió perquè s'ha sentit molt, molt identificada, i en molt poc temps he vist tota una comunitat a les xarxes socials molt gran sobre aquesta temàtica i que a poc, quan tu ho expliques, la gent es sorprèn, però s'anima molt ràpid a també explicar la seva experiència, i crec que a poc així ho anirem fent gran. I bueno, crec que nosaltres amb aquest conte hem fet el nostre petit, hem aportat el nostre petit gra d'arena. I a tot això, com està la teva filla? Com està l'Ona? Bé, bueno, per acabar tota la història, ara hem tingut el que se diu la nostra filla a Arc-Iris, hem tingut a la gala just fa un mes, i precisament m'agrada explicar això perquè jo quan estava transitant per aquestes dues pèrdues, penses que mai podràs tornar a tenir un embaràs, ja no et dic feliç, però un embaràs tranquil, sense por, i que mai podràs afrontar una nova situació d'aquestes, ni mai podràs treure't aquestes pors que t'han sorgit i que moltes vegades has traslladat amb els teus fills que sí que han nascut, amb dona en el meu cas. I bueno, jo he de dir que si el dol es fa i es fa ben fet, això pot succeir, i ara tenim a l'Ona i a la gala,
i m'agrada molt explicar-los on la gala acaba de néixer, però a mi amb l'Ona m'agrada tractar molt el tema de la mort d'una forma natural. Òbviament, òbviament segons l'edat de l'infant has de triar unes paraules o unes altres, però jo sempre amb ella li he explicat tot, encara que puguem pensar que no ho entenguin, però a poc ells van construint la seva imatge al voltant de la mort i és important fer-ho des d'un inici. Molt bé, doncs aquí tenim aquesta proposta tan interessant en forma de conte il·lustrat que es diu Ja no tindré un germanet i que es presenta aquest dissabte a les 12 del migdia al jardí, al pati del Teatre Metropol, amb la seva autora i amb altres protagonistes, en fi, amb els seus autors, de fet, promotors d'aquest conte il·lustrat que ens ajuda a trencar el silenci sobre la mort i el dol gestacional. Un llibre, un conte editat pel CEP i la Nansa. Ariadna Díaz Aguiló, moltes gràcies per acceptar aquesta conversa a Ràdio Ciutat de Tarragona i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu-siau. Bon dia. L'Ariadna Díaz Aguiló, l'autora d'aquest conte il·lustrat Ja no tindré un germanet. Avui, la protagonista aquest matí de dijous aquí, al Bon Dia Tarragona.